I abans de passar a pres i preguntes, sí, tenim un tema per urgència. A veure, es tracta d'un tema des que tots els polítics tenim coneixement, i es tracta de la contractació, licitació per a la contractació del servei públic de arreplegada de residus urbans i neteja viària del municipi de Sissona. És un tema en què venim treballant fa temps. Aquesta seria l'última proposta ja en l'empresa adjudicatària. La penúltima, val, sempre queda algun tràmit més que fer. Val, a veure, hem de votar primer la urgència, val? Sabeu que és majoria absoluta per a poder tractar aquest tema, el fons de la qüestió. Com deia abans, vos ha estat informat de tot el procediment i sabeu i compartiu les preses per a poder tenir normalitzat el nou contracte de l'empresa adjudicatària. Vale? Alguna observació sobre la urgència de la qüestió? No? Doncs passem a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovada la urgència per unanimitat. I sobre el fons de la qüestió, doncs jo vaig a cedir la paraula als regidors que han estat més damunt d'aquest tema, que són els regidors delegats de neteja viària i de replegada de brossa. Vale? Si voleu, qualsevol dels dos. Bueno, jo crec, m'agradaria i donar fe de que així és, des d'un principi van treballar així tècnics de l'Ajuntament, tècnics de la Diputació, regidors de tots els grups, per a fer un plec que millorarà les condicions de tot de lo que és els servicis de neteja viària i de replegada de brossa, i que després de tot aquest treball, que creiem que va ser un bon treball, també ha sigut molt important, i així avui que quede constància, que els nostres tècnics, a més del tècnic de Diputació, han fet el treball per a la valoració d'aquesta proposta i d'aquests resultats, que ho han fet, crec jo, que d'una manera el màxim possible, objectivament el millor possible i amb gran integritat, i que per tant nosaltres creiem que aquesta valoració és la que cal. Que vagi tot bé, que vagi el màxim, el més ràpid possible per al millor funcionament d'aquests serveis per a tota la ciutadania. Molt bé. Mario, si vols intervenir també. Sí, a veure... Bueno, jo bàsicament afegir-me un poc al que estava dient Rosa. Ha sigut un procediment i està sent un procediment molt llarg i costós, entre altres coses per la especificitat del procediment. Un procediment per a començar, l'òrgan de contractació és aquest plenari, degut a l'import del contracte, ja que és l'import més gran d'aquest ajuntament, que no hem d'oblidar, perquè hem d'estar damunt i hem de ser conscients de la importància d'aquest contracte. Si més no, cal dir que al final el plec era un plec o una oferta atractiva, perquè al final tenim 6 empreses de la taula, s'han presentat 6 informes, 6 projectes de gestió per a residus de neteja de Sissona, els nostres tècnics i tècnics de Diputació han elaborat aquests informes, uns informes prou feixuts que estan en el perfil del contratant, i que, avui portem així que l'empresa adjudicatària és Fovesa en 9 en 23, de 100. Estem parlant d'aproximadament un 80% dels punts màxims del contracte, que és moltíssim. Llavors, dir que el que fem avui és aprovar un requeriment, una cosa prou curiosa que va ser per plenari, però el que fem avui és aprovar un requeriment de documentació administrativa a l'empresa adjudicatària d'un futur, a Fovesa en aquest cas, que aquesta empresa té 15 dies per a poder presentar aquesta documentació administrativa. 10 dies. 10? 10 hàbils. Ah, 10 hàbils. Fins aquest matí ens havia dit 15. Bueno, jo és que voy siguiendo lo que vas comentando. Correcte, 10 hàbils, val. Són 10 hàbils. Venen a ser 15 naturals.
és una altra manera de dir-ho. Correcte. I que a partir d'ahir tindrà que tornar a la mesa de contratació, on la mesa de contratació, anem a dir, farà l'informe dient que tota la documentació administrativa que han presentat és correcta i tindrà que tornar per fi l'adjudicació a aquest plenari. Entonces, bueno, també era un poc, ja que ho hem presentat per urgència i tal, doncs també explicar un poquet de que realment el tràmit no acaba així, que el tràmit va un poc més enllà i quan abans li requerim la documentació, doncs abans podran dur-la i al final vindrà aquest plenari, s'haurà d'aprovar l'adjudicació definitiva i n'hi ha que recordar a la vegada que en l'actual empresa concessionària tenim contracte fins al dia 30 de juny. Per tant, ha de tornar a aquest plenari, s'ha d'aprovar l'adjudicació i l'empresa també, doncs, la nova empresa, té que tindre, doncs, el temps, comprar la barra d'hora, tota la sèrie de posar-se en funcionament per a poder iniciar el servici, si pot ser, el més abans possible i sense tindre que fer una altra pròrroga ni tindre que fer ningú tipus de modificació més. I, bueno, si ja per acabar, per a que siga el coneixement de tot el món, doncs ha quedat en primer lloc, com bé ha dit Mario, Fomento Benicàssim, Fovesa, amb 79 en 23 punts. En segon lloc estaria Urbaser, S.A., en 76,04. En tercer lloc, Reciclados Integrales, Recisa, 70 en 94 punts. En quart puesto, Fomento de Construcciones y Contratas, S.A., F.C.C., 52 en 04. En quin lloc, Cepsa, en 50... Cespa, sempre faig igual. Cespa, en 51, en 15. I en sisè lloc, Actua, Servicio y Medio Ambiente. Actua, en 32, en 86 punts. Aleshores, pues, que vagi tot com deu d'anar i que el més pront possible puguem tindre això en normalització. Si algun grup vol agarrar la paraula, voleu intervenir, alguna aclaració més? No? Bueno, jo agrair també la participació de tots els grups en les taules de treball que hem anat celebrant i en les que s'han arreplegat aportacions i de part de tots els grups preocupats per aquest tema. Doncs com estaven dient els regidors delegats que han estat damunt del tema, pues és que el millor possible perquè és un servei fonamental per al poble de Sisona, no només per l'import, que és el més alt que tenim contractat per part de l'Ajuntament, sinó per la importància de tenir els carrers nets i tot arreglat i que s'arreplegui la brossa com toca. Bueno, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Es queda aprovada per unanimitat.